Pregunta Sing Sense Wit, que pregunta la ilustre diputada María José Ortega a la consellera de Medio Ambiente y Agricultura. Soliciten vostès la... Sí, quan vostè vulgui. Senyor president, senyories, senyora consellera de Medi Ambient, Canvi Climàtic i Desenvolupament Rural, el 9 de març de l'any 2009, l'expresident de la Generalitat, Francisco Camps, va acudir a Carlet acompanyat de 5 consellers, senadors, diputats, alcaldes i regidors del Partit Popular, a més d'autobusos plens de persones que eixiren des del poble cap al polígon industrial, a posar la primera pedra del Centre Tecnològic Hortofrutícola de Carlet. Diguen que en la seva intervenció, literalment. Una persona, antes de entrar, me ha dado un papelito que ejemplifica lo que estamos haciendo hoy aquí. Esta primera piedra es sembrar, cultivar y recoger los frutos. Va a insistir en que el centre se sumaba a una xarxa de centres de recerca que permeten la modernització constant de la nostra forma de produir i de vendre. Va dir també, senyories, que la seva construcció era la modernització de tot el procés que acaba sent riquesa, llocs de treball i un concepte cobert d'expectatives. Un concepte cobert d'expectatives. Per a fer-lo, l'Ajuntament de Carlet va cedir una parcel·la de 2.081 metres quadrats i la conselleria, digueren, que es faria càrrec de la construcció amb una inversió de 3.254.455 euros. Ixe dia, la consellera Maritina Hernández va presentar el Pla Especial de Recolzament al Sector Agroalimentari i així en premsa que fue largamente ovacionada al señalar que estaba segura de que todos estaban en esa convocatoria para defender la dignidad de un pueblo, de un hombre y de un cargo. Pero a rematar, la exalcaldesa de Carlet va a decir: presidente, con mucha seguridad, firmeza y convicción, todos confiamos en ti, pues haciéndolo tenemos garantizado el desarrollo económico, cultural y social de la comunidad valenciana. Todos vemos en ti al faro que nos orienta hacia buen puerto, porque para ti, presidente, lo más importante es y será esta tierra, esta gente y su bienestar. Deia la crónica, en definitiva, un día que Camps nunca olvidará. Carlet tampoc. Després ens enterarem que la conselleria va sol·licitar la seva construcció només 2 dies abans de posar la primera pedra de Camps. Però ahir no acaben les barbaritats que han passat en este centre. A mitjans de setembre de 2009, fallaren 2 ancoratges i va provocar que caiguera l'estructura. La conselleria va dir que era perquè havia plogut. El 15 de gener del 2010 caigueren 5 cabits de l'obra, 2 de la part frontal i 3 de la part de darrere, entre ells un voladís en la segona planta. La conselleria va dir que era perquè feia vent. Van assegurar que este centre tecnològic hortofrutícola es dedicaria a la investigació, desenvolupament i innovació, transferència de tecnologia i formació de joves en l'hortofruticultura. Va dir la consellera que les línies d'actuació que se llevarien a cabo se centraran bàsicament en la introducció, ensayo i avaluació de noves varietats, saneamiento del material vegetal, estudis per a l'optimització d'aprovechamiento de recursos hídricos, mejora de tècniques de cultivo, un ramo de coses. Efectivament, allí estan els 8 laboratoris novets de Trinqui, sense estrenar en provetes, cadires i material encara embolicats en el seu plàstic. En el 2010 asseguraren que estaria al 100% del seu rendiment, però no, ni en el 2010 ni en el 2011 es va inaugurar. Davant les crítiques de compromís municipal, el PP municipal es va omplir de personal d'entitats d'altres edificis, com ara el Comitè d'Agricultura Ecològica, per a fer-se fotos i dir-nos que estàvem equivocats. És a dir, que del que se'ls va dir, res, absolutament res. Després de tot aquest malbaratament, és l'aeroport sense avions de la Ribera, este centre hortofructícola. Un enorme forat negre en la gestió de polítiques destinades a la modernització i millora del sector agrari valencià. 3.000 euros de manteniment elèctric al mes. Un edifici ple de goteres. Els centres d'energia s'inunden cada vegada que plou. Un fred insuportable en l'estiu i una calor que no es pot aguantar en l'hivern. En fi, una calamitat des del punt de vista de l'edifici. Però una calamitat, a més, en la serietat i en la preocupació per un sector estratègic de la nostra economia. Acabe. El sector agrícola, senyora consellera, està maltractat durant anys.
y le pregunte sobre quiénes acciones tienen previstas desde la SOA Consellería sobre el futuro de este Centro Tecnológico Hortofrutícola de Carlet. Muchas gracias. Muchas gracias, señoría.